pregunta. Vols descobrir un paradís on l'alegria llueix? Vol descobrir un lloc amb infinites possibilitats? Sí, on està? Entre el cel i la terra hi ha un paradís, Benidorm, on gaudir i tindre bons records. Visita Benidorm! BFM, BFM. BFM, sempre amb tu. Ja estem ací de nou. Esperem que hagueu aprofitat aquests minuts de publicitat i esteu preparats per a escoltar un moment històric. Veritat, Eva? Sí, Natalia, gràcies a l'avanç científic que s'ha aconseguit a l'IES Beatriu Fajardo de Benidorm, la nostra corresponsal Yanira Cortés ha pogut viatjar en el temps i l'espai per a poder entrevistar un escriptor fonamental, Joan Fuster. Sols han sigut unes preguntes breus perquè la màquina, coneguda com Beatriu Ex Màquina, encara no permet estar molt de temps, però podem estar molt satisfets de tindre aquests moments dels que avui escoltarem un poc. Serà molt llarga l'entrevista, Naya? Serà un tros de l'entrevista, perquè recordem, estem preparant un programa especial per centenari del naixement de l'escriptor aquest 2022. Connectem amb Yanira. Atenció, és un procés molt delicat. Després ho explicarem. Hola, companyes, em rebeu? Sí, digues, com va tot? Estàs en Sueca? Sí, així tinc al meu costat el fonamental escriptor Joan Fuster. Gràcies per rebre'ns. Gràcies a vostès. És un honor ser el protagonista d'aquest primer viatge en el temps a les nostres terres. Digue'ns, què voldria que la gent al nostre segle XXI sabera? Dir-li que estem atravessant moments molt complicats, amb pandèmies i guerres. Tots si arribem a tenir raó, la tenim a mitges. Per acabar, volia que transmetera algun missatge. Les persones felices no tenen memòria, però sobretot, entre el bé i el mal, l'alegria. Sabien que la connexió seria curta. Intentarem poder fer altre viatge en el temps. Ja tenim per ací a Yanira. Ha sigut molt complicat, però molt bonic. Ara anem a conèixer un poc millor el nou invent de la màquina del temps. Hola, sou dos membres de l'equip que han dissenyat i construït la màquina del temps de l'IE Beatriu. Em podeu contar com és? La màquina del temps és com un ascensor temporal que es pot transportar. Funciona amb un sensor de veu que necessita saber el lloc on vols viatjar e indica una època aproximada. Este últim aspecte estem millorant-lo perquè volem que siga més precisa i poder viatjar a un moment històric concret. I de què material està feta? Està feta d'un cristall blindat amb cèl·lules creades al nostre laboratori que permeten una regeneració temporal dels colors humans. Esteu treballant en nous projectes? Sí, estem preparant una màquina que genere felicitat i bon rotllo per a tota la humanitat. Gràcies per l'entrevista. Hem arribat a la fi del nostre programa. Fins a la pròxima! Adeu!